Hola a tothom i benvinguts de nou en una nova sessió de música viral o confinavirus. Avui la sessió és la número 18, fa 18 dies que us porto a aquesta hora, a les 5 de la tarda, una nova peça musical, una nova obra meva musical. Però de fet fa 23 dies que estem confinats i avui som dissabte 4 d'abril de 2020. Avui us presento una peça que formava part d'un audiovisual. Després us explicaré la història de l'audiovisual i el perquè de tot plegat, però permeteu-me que primer us interpreti la peça, així us familiaritzeu, la coneixeu, coneixeu la criatura i segur que us ajuda. La peça li vaig anomenar, com es deia, el curtmetratge, que és Diari de Càmera. Així que, Diari de Càmera. Doncs això és aquest Diari de Càmera, aquesta petita coseta, aquesta peça tan curteta. Me la va encarregar a l'amic Francesc Font, des d'aquí, salutacions, Francesc, si és que ho estàs mirant això, per un curtmetratge que es va dir precisament com el tema, que era Diari de Càmera, on hi havia com a protagonista l'Ariadna Matas, i em va dir que busqués un tema que la protagonista havia de cantar, la mateixa Ariadna havia de cantar. És una història bastant onírica, és interessant. Aquí us ensenyo el DVD. Aquest és el DVD del curtmetratge, l'Ariadna. I el personatge era un personatge bastant oníric que feia com un diari visual, ho feia en vídeos, similar a el que estem fent aquests dies amb el diari de confinament, però ella ho feia a nivell de vídeo. Llavors, és una història on el personatge traspassa la frontera entre la realitat i el que és el món de la fantasia o oníric d'una manera bastant perillosa. Al final, la història acaba amb drama, no? Però en Francesc em va dir que volia una peça molt sutil, molt suau, que ella canta del terrat de casa seva, i em va donar un referent. Em va dir, mira, inspira't amb el duet de l'Acmé, de Delibes, de l'òpera L'Acmé, de Leo Delibes, és aquest famós duet de femení, que és sutil, que és suau, que és una cosa molt, molt, molt etèria. Inspira't amb això i a veure què surt. I d'aquí va sortir aquest Diari de Càmera. A la fi, curiosament, coses del cinema, que és que vaig fer la peça, li va agradar, la vam assajar amb l'Ariadna, va venir a casa, la vam estar assajant, vam filmar l'escena on ella cantava, però al final van desestimar part del metratge i una part va ser precisament on hi havia la cançó, i a la fi el curtmetratge no surt. No és el tema, no? Però, bueno, són coses del cinema. Jo vaig fer el tema em funciona també força bé, inclús l'últim espectacle que vaig fer, La llum dins l'aigua,
Començava per aquest tema l'espectacle, o sigui que jo l'he utilitzat molt i me l'estimo molt aquest tema. El vaig crear el 22 de juny del 2004, o sigui que ja fa una mica de temps. I com veieu, m'allargo més jo, o sigui, dura més el meu rotllo, la meva verborrea, que no pas la peça. O sigui que perdoneu-me per això, perquè sé que esteu mirant precisament per escoltar la meva música i no per escoltar-me a mi. Així que em despedeixo de tots vosaltres. Demà jo torno a ser-hi aquí. Gràcies per ser-hi i cuideu-vos molt, cuideu-vos molt. Fins demà.